Benvinguts un Nadal més a Televisió de Girona. Un Nadal ple de programes i emocions. Un Nadal en què us acompanyarem des dels carrers. Però també dels de sopars a casa. Per celebrar un any més que tornem a estar junts. I brindarem al final de les 12 campanades. I obrirem plegats els regals dels Reis d'Orient. I tot endinsant-nos en les millors històries. Aquest serà un gran Nadal de pel·lícula. I tota la informació esportiva no us la podeu perdre, perquè el 2024 seguirem aquí, al peu del canó. I aquesta temporada és fantàstic anar a Montilivi i no passar fred. Saps què? Fontejau fa una mica més de calor, xico. Per tant, jo prefereixo anar a veure el bàsquet Girona l'Uni, animar-los ben fort, i ara vaig a fer l'arbre de Nadal, si m'ho permeteu.